Bueno, jo crec que lo normal en una circumstància pues, tan desagradable com la que hem viscut és continuar endavant per diversos motius. Jo crec que en primer lloc perquè jo tinc un suport de la gent d'Ontinyent, que a més precisament en aquestes hores tan complexes han estat mostrant el seu carinyo, la seva estima pues, des d'associacions, militants de base d'Ontinyent i de fora d'Ontinyent, fins a pues, tota la gent de l'Ajuntament i per tant jo me sento absolutament diguem, recolzat. No? Per altra banda, perquè vamos, jo soc absolutament innocent, no sé encara ni de què se m'acusa clarament i en qualsevol cas si s'acusa d'alguna cosa no té res a veure en la gestió a l'Ajuntament sinó en la gestió en una empresa de la Diputació, no? I per tant jo crec que mentre hi hagi possibilitat de continuar aportant a Ontinyent i continuar ajudant al nostre poble, pues a mi m'apeteix continuar liderant aquest projecte.